productos. Això estarà brillant. Aquest any ens han permès començar una setmana abans i això ens ha donat un aire diferent. Normalment, el que fem és que quan comença la Setmana Santa, que és quan la gent, la gent que composa les associacions culturals, poden venir a treballar, normalment no tenim la infraestructura feta. Aquest any doncs, anem una mica més holgats perquè hem començat una setmana abans.